Hola, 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 mallorquinistes, molt bones tardes i benvinguts a la ciutat esportiva Antonio Asensio per viure la jornada 20 ja de la tercera divisió balear. Avui un bon partit, el Reial Mallorca, que sortirà amb Àlex Quevedo a la porteria, Miguel Martín al lateral dret, Adrián Montalbán al lateral esquerre, Pep Gallà i David López al centre de la defensa, Jaime de las Marinas i Toni Torregrosa al centre del camp, Alvin i Javi Llabres per les bandes, i a la punta d'atac, Ibra Diabaté i Elias Chentou. Un autèntic partidàs, un 11 de gala, és vera que té moltes bases el conjunt de Julián Robles, les anirem comentant durant la retransmissió, però, bueno, els 11 que estan damunt el camp són 11 jugadors per fer mal. I quan perdes la pilota queden en camp rival a pressionar, vull dir, això se nota. Alerta, alerta, la jugada d'estratègia! I ha pegat en tot el capità Gianluca. La jugada encerada li havia tocat en curtet Paulino i Gianluca, que ho ha intentat en tota la fe del món, cercava l'esquadra de la porteria de Quevedo, que no sé què ha pogut fer, però l'ha desviada bé. És un tir perillosíssim, molt potent, i que el nostre porter ha estat molt atent i tanta sort que ha pogut treure les mans. Pues serà el primer corna del partit. Vius en aquestes jugades perquè ells viuen d'això. Les pilotes aturades són molt perilloses, tots els equips venen aquí en això. Alerta la jugada encerada, que li arriba la pilota Tomàs, que pot provar la centrada, Menqui la treu, Ibra Diabaté, finalment que ho fa, i Jaime de las Marinas en segona instància, la pilota Javi Llabrés, l'idea Llabrés, corre la Monti, perquè tenia espai per córrer, però no sé si se pensava que estaven fora allà a Montalbán. Que bo, que bo. Quina triangulació, perquè sí, Javi Llabrés pot entrar dintre l'àrea, Javi Llabrés, saps? Javi Llabrés, Javi Llabrés, Javi Llabrés. L'hem de fer bona, que bé! Gol, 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 del Mallorca, Valverde marca, després de la bona triangulació en aquest costat esquerre, Javi Llabrés, que havia posat la directa, ha vist que entrava per l'altre costat, David Valverde, ha entrat en tot, i marca el Mallorca bé, s'avança en el marcador el conjunt de Julián Robles, quin bon gol. Marc Carmona, cap a dalt, perquè l'intenti pinxar, finalment... Una altra vegada, Montalbán. Bueno, pot arribar Montalbán, pot arribar Montalbán, pot arribar Montalbán, el 10 que la posa... Gol, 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 gol! Gol, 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 gol! Ibra Diabaté, que torna a caçar la pilota per el contact contrari. Ara ha estat Montalbán, que ha arribat a línia de fons. Ara ha estat Adrián Montalbán, que ha sorprès. I Ibra Diabaté, que ha aparegut a la perfecció, novament, el de Costa d'Ivori, per marcar el segon. El Mallorca, que bueno, havia començat una mica, no direm malament, havia començat una mica en dubtes, però la veritat és que ha acabat la primera part a la perfecció. El lateral esquerre, que també ha jugat molt de partits de central, però és Miguel Martín, qui condueix la pilota, li demanava un curtet Jaime de las Marinas, però fa de les seves, Miguel Martín, les seves conduccions i la seva sisena marxa. Segueix Miguel, segueix Miguel, segueix Miguel, segueix Miguel. Quina bona pilota ha ficat Miguel, pot ser bona per Javi Llabrés! Fica la mà, Valentín, quina bona conducció de Miguel Martín, com li agrada anar en la sisena, en la setena i en la vuitena marxa, que bé ho ha fet Miguel Martín, que no se n'ha anat d'un, ni de dos, ni de tres, de quatre. Miguel Martín per filtrar una molt bona pilota per Javi Llabrés, que ha estat a puny, oi, Miquel? Sense arrencada que ha fotut, no l'agafa ni en moto. Ara, alerta, aquesta bona passada per David Valverde, que pot cercar el segon pal. No ha arribat Ibra Diabatera, bona elecció del Mallorca. Havia estat novament David Valverde, que arribava alerta a la segona acció per Montalbán. Pareixia que havia estat Alderman, sí, penal. Penal, ha xiulat finalment l'àrbitre del partit, li havien avisat el col·legiat que havia estat en les mans, que l'havia tocat Tomàs. Pues serà Javier Alvin, el 7, qui li pegarà des dels 11 metres, oportunitat de luxe per al Mallorca, per marcar el tercer, en camp esquerre, li pega Alvin. Gol. Marca el Mallorca bé, marca Javier Alvin, el conjunt vermell, que aconsegueix el tercer en el minut 62 de partit. Joan Miquel, el partit pareix encarat, però ha costat, eh? Ha costat, ha costat. Jo crec que és un dels millors equips, els millors primers 22 minuts d'equip visitant els han tingut avui aquí en l'Inter. Dues derrotes i un empat en aquesta primera volta. Javier Alvin, rematada! Ha volat Valentín, havia estat Pep Gallà, que havia girat el coll a la perfecció. El capità del Mallorca B ha enviat Aerolínies Valentín. Ara, alerta, l'Inter Ibiza li pot pegar... Nada, nada, nada. Final.
Final del partit a la Ciutat Esportiva. Antonio Asensio ha guanyat el Mallorca B els 3 punts. Els darrers 3 punts de l'any es queden a casa Joan Miquel. Molt bon partit, seriós, del Mallorca B. En el final estem a la posició que volíem des del principi. Ara a veure si podem mantenir l'avantatge el més possible i seguir així. Al final el més important és que el vestuari té clar que hem de seguir amb aquesta línia perquè perds dos partits i ja se complica tot i res, seguim aquesta línia. I ara també la setmana que ve ja esperant recuperar en Tomàs, que també és molt important, i a veure si poden seguir recuperant els lesionats. Estem competint molt bé, és un equip jove i s'estan duent molt de partits per petits detalls, que normalment aquests equips joves els hi cauria a l'enrevés, i mira, en aquest cas, gràcies a feina del cos tècnic, pues, bueno, ara mateix molt va bé, esperem que s'agasqui, perquè al final el futbol s'han vist coses extraordinàries, esperem que no ens toquin altres, però bueno, seguir fent feina, ara que verà la primera volta dia 2 de gener, tenim un balanç important de diferència de punts, però bé, això entra en una dinàmica un poc negativa i ja se te pot perdre tot aquest avantatge que ha guanyat, se te pot perdre. Esperem que no passi, creiem que no passarà, però bueno, és a dir, peus de plom i seguir fent feina en el dia a dia. És a dir, al final nosaltres és el que es concreim, és a dir, mirem el nostre juvenil A i també la majoria de jugadors no són ni de 13 anys. Enguany, durant tot l'any, ja entre amistosos, partits oficials, ha hagut 6-7 jugadors de la cantera que han debutat amb el primer equip, ja sigui en pretemporada, a la Copa, etc. I al final això és l'objectiu, més que guanyar, més que pujar a 700 de filial, que òbviament també és important, però no és la prioritat. La prioritat és això, que en l'estiu el primer equip digui aquests 7 jugadors els volen fer en pretemporada amb nosaltres, que han de veure, com en Galvez, que va jugar a la Copa, el partit que se diu, ara no me surt. Sí, de Ciutat de Palma. De Ciutat de Palma, això ja no me surt. L'altre dia en Leo, en Gallà, en Imanol també va jugar en pretemporada, en Xentuf, bueno, al final això és l'objectiu, i ara avui mateix en Marco ha debutat en el filial, en Quevedo ja d'un parell de partit titular a la porteria. Bueno, això al final és el nostre objectiu, és que els jugadors vagin creixent, vagin millorant, més que els títols o els censos, que també són importants, no tampoc ens negarem, però la prioritat és que els jugadors vagin millorant i vagin pujant i reforçant els equips de més categoria.